ésser immaterial es desperta i agafa matèria. Arrel d'aquí van sortir altres personatges, aquests personatges que són les materialitzacions. I les ombres són projeccions de les petites escultures que per mi són les maquetes. Són projectes, són idees que al final s'han d'acabar materialitzant, però de moment només hi ha l'ombra. Suposo que són petites coses que m'han anat cridant l'atenció i que han anat formant part de mi i de la meva forma de ser. Machado diria que ell li demanava perdó a tots aquells personatges, històries, que encara no havien nascut i que s'havien quedat al seu cap. Immaterial i lo material. I de moment simplement tenim l'ombra, entre ombres i materialitzacions. Són representacions de personatges que poden o no tenir una història darrere. Al teu cap se la queda el subconscient, han anat apareixent un personatge que poder ni sabies que existia. Són personatges, com podríem ser nosaltres, perquè una persona neix i l'altra no. Aquí està una mica l'atzar. Per això és entre ombres i materialitzacions.